De tant en tant, a la teràpia, i en segons quins contextos, hem de comentar o hem d'abordar la temàtica de prendre consciència de la diferència entre emocions i sentiments. Hem d'explicar que l'emoció és de gran intensitat, que ens aborda de manera molt profunda, molt íntima. L'emoció sabem que ha de ser, per definició, de curta durada. I finalment, l'emoció no té capacitat de ser modificada. L'emoció sempre ens guanya. S'han descrit unes 30 emocions, un llistat de 30 emocions. No tenim una gestió sobre la emoció. Gestionar emocions són dos conceptes que no van lligats. Ja sigui perquè rebem una trucada telefònica d'una mala notícia, s'apodera de nosaltres el neguit, l'angoixa, com a emoció. I no hi ha possibilitat de sentir una altra cosa. Per això parlem que és de curta durada i molt intensa. A diferència del sentiment, que els sentiments poden tenir també els mateixos noms, vergonya, por, tristesa, etc. Però en qualsevol cas, el sentiment, a diferència de l'emoció, seria allò que ens queda, aquella sensació que ens queda quan la emoció va afluixant o va perdent intensitat. S'instal·la el sentiment. A diferència de l'emoció, el sentiment sempre serà de llarga durada. També no tindrà un impacte tan profund en nosaltres. I finalment, el més important, sobre el sentiment sí que hi tenim maniobra, sí que podem modificar. Podem relativitzar-lo, racionalitzar-lo, desdramatitzar-lo i poder-lo treballar. D'alguna manera, aquesta lluita contra l'emoció, de qualsevol índole, en qualsevol context, en qualsevol circumstància, acostuma a ser una lluita estèril, un esforç innecessari. Hem d'acceptar i assumir l'onada de l'emoció i que ens ha de guanyar sempre l'emoció que vulguem, la por. Si ens girem i de cop veiem a una persona horrible, espantosa, s'imposa la por, encara que ens diguem a nosaltres mateixos que no volem sentir por. I això ho podem traslladar a qualsevol de les emocions. El fàstic, per exemple. No podem evitar sentir fàstic davant determinades situacions. L'emoció ens impregna, ens envaeix tot el nostre ser. Bé, i que es va, mica en mica, desdibuixant, va perdent poder. I quedarà el sentiment. Bé, és una reflexió lligada a intentar diferenciar emoció i sentiment. És un tema recurrent a les teràpies psicològiques.